Senyor alcalde, senyores jurades, senyors jurats, un prec. En el passat mes de desembre vaig formular un prec sobre el Consell Escolar Municipal que ha generat un enorme malestar en la comunitat educativa i molt especialment en el mestre Canós. Lamente profundament aquell prec perquè ha generat confusió respecte al que ha estat, és i serà una premissa bàsica de les polítiques de compromís i ens avala la història, la defensa de l'escola pública en el seu conjunt. I si el descens de la natalitat qüestiona l'actual estructura, la nostra resposta passa per on ha passat sempre, per revisar les ràtios i desconcentrar línies amb la privada. Demane formalment disculpes, i ho faig així perquè és on vaig cometre l'error, a la gent que de bona fe s'ha sentit molesta. Ho lamente profundament. Però, en paral·lel, s'ha organitzat una campanya amb mentides amb intenció de confondre la gent i treure rèdit polític. És per això, senyor alcalde, que li pregue que doni instruccions per tal de que s'envien a tots els consells escolars de la ciutat, primer, l'acta del Consell Municipal Escolar del passat mes de desembre. Segon, la certificació de quines persones formen part del Consell Escolar Municipal en representació d'aquest Ajuntament. Tercer, que envie també el document, especialment a l'AMPA de Mestre Canós, el document que ens ha facilitat avui, contestant una pregunta nostra, en el que diu, en contestació al seu prec del 3 de gener, no hi ha cap intenció ni per part de la Conselleria d'Educació ni per part de l'Ajuntament de Castelló de tancar el CEIP Mestre Canós. És més, existeix el compromís per part de la Conselleria de mantenir l'oferta de 3 anys per al curs 2014-2015, creant una unitat mixta si fora necessari i bé firmat per vostè. Això servirà per desmuntar dues mentides. Una, que jo vaig votar a favor de suprimir una línia, cosa que no és certa, entre altres coses perquè el meu grup ni tan sols forma part del Consell Escolar. I dos, que el meu prec va provocar que el Consell, que la Conselleria canviés d'opinió, perquè en el mateix plenari i posteriorment a la meva intervenció, el senyor Sales, i després ho va repetir a l'inici del Consell Escolar, va explicar quines decisions s'havien pres, quan s'havien pres, on s'havien pres i qui les havia pres.